1. Fills meus, al llarg de la meua vida he explorat mons llunyans. He lluitat contra ogres i dracs i m'ho he passat fenomenal. I tot això ho he fet perquè conec un secret, una entrada màgica a un món encantat. Ara que ja sabeu llegir, és hora de compartir el meu secret. Si voleu ser lliures, heu de llegir llibres! Llegiu! Llegiu, fills meus! Llegiu! Llegiu i veureu com vos divertiu!